Volia presentar-vos el meu darrer assaig, que es diu de la pròpia veu a la veu pròpia. Un llibre en el qual tracta de la necessitat que tenim els éssers humans de tenir una veu pròpia i arribar a sentir-nos autèntics i irrepetibles. I tracta aquesta qüestió a través de diversos exemples o casos que, per exemple, que en el cas de la poesia, que canalitza la veu pròpia de Joan Vinyoli, o també, per exemple, que en el cas de la mort, quines són les actituds o les opinions que diversos autors han tingut sobre el fet que tots morirem. També la necessitat de sentir-nos autèntics i irrepetibles, de tenir una veu pròpia, la podem detectar en fenòmens socials i polítics com és el nacionalisme. I que en aquest cas que em pregunte si les nacions poden arribar a existir o no. I per últim, el que faig és tractar el problema del paisatge. I ho faig a partir també d'una anècdota de Joan Fuster, perquè no sé si sabeu que Joan Fuster no va pujar mai al Penyagolosa. I em pregunte per què Joan Fuster no va pujar al Penyagolosa. I a partir d'aquí explique o analitza la veu pròpia que tenia Joan Fuster respecte del paisatge i la compara, per exemple, també amb Josep Pla. I m'agradaria acabar aquesta presentació llegint-vos el poema que encapçala el llibre, perquè és un poema que em sembla molt bonic, de Goethe. Mireu, diu així: en la fulla d'un arbre d'Orient, vingut al meu jardí, s'hi revela quelcom secret que plau a tothom que medita i a mi. És un ésser viu que en si s'ha ascendit o en són dos que han volgut viure com un tessol? Entre aquests extrems captivat trobo l'expressió justa. Que no veus que els meus cants, com jo, soc u i doble també? El poema de Goethe està dedicat a Iñigo Biloba, que, com sabreu, suposa, té les fulles escindides. Doncs bé, res més, moltes gràcies.